quasi 3 dies de mercat medieval han fet la Pobla un atractiu turístic a la província. Milers de persones visitaren el nostre municipi per gaudir tot el que l'envoltava, tendes, gastronomia i espectacle de... Molt bona nit, com estan? 9 anys són ja els que es realitza un esdeveniment que ha congregat a milers de persones. Feia temps que no es veia el poble així de ple. Ho veurem a l'informatiu. Primer, passem amb sumar. Urbanisme, l'aprovació de la cartografia de zones que puguen patir risc d'incendi forestal, la implantació del programa Agent Tutor i el drenatge de la conca hidrològica de la Pobla foren els temes a debatre al ple ordinari municipal. La plaça Vicent Alba va ser la localització elegida per hissar la bandera d'Espanya i de la Comunitat Valenciana el passat 12 d'octubre. Després, moment per honorar el carrer del Pilar amb flors i missa solemne a l'església. Pere Roc, Salva i Carlos superen amb certa comoditat a Pujol segon i Jesús 30-60 en una partida descafeïnada al Miguel Canya. El trio de la Nucía no va deixar cap oportunitat a la parella d'urgències que formen els de Roig per la lesió muscular d'Álvaro Jiménez. Obrim l'informatiu amb un resum dels punts més destacats al ple ordinari d'octubre. El passat dijous, dia 10, va celebrar-se el ple ordinari del mes d'octubre. En els punts de l'ordre del dia, pel que respecta a urbanisme, es va sotmetre a debat i votació la creació del registre de programes d'actuació, agrupacions d'interès urbanístic i entitats urbanístiques col·laboradores de la Pobla. Este punt va ser aprovat per unanimitat de tots els partits. Seguidament, es sotmetia a votació l'aprovació de la cartografia de delimitació de zones susceptibles de sofrir risc d'incendi forestal per estar situades en terrenys forestals o en zones d'influència forestal. Este punt també va ser aprovat per unanimitat. El Partit Socialista presenta una moció per a la implantació del programa Agent Tutor-Tutora en els centres educatius de la Pobla. La resta de partits presentaren esmenes a esta proposta d'acord. Per part de Vox van ser 3 esmenes, rebutjades totes elles per part del PSPB, que era qui presentava la moció. Compromís també presenta una esmena que va ser acceptada. Els partits que formen l'equip del govern, Centrats, CUP i PP, també van afegir esmenes a la proposta i també van ser acceptades. Una vegada explicades les esmenes aportades pels partits, la moció va ser aprovada amb els vots a favor de Centrats, CUP, PSPB, Compromís i PP i els vots en contra de Vox. El següent punt de l'ordre del dia era una moció presentada pel grup municipal Compromís sobre un acord supramunicipal per al drenatge de la conca hidrològica entre la Pobla, Sant Antoni de Benaixeve i Bétera. La moció sigue rebutjada amb els vots en contra de Centrats, CUP i PP, els vots a favor de PSPB i Compromís i l'abstenció de Vox. En l'apartat de precs i preguntes es tractaren els temes de falta de manteniment de les instal·lacions esportives de proximitat, la recollida del FEM i els residus, el tríptic editat amb motiu de la inauguració de la Casa Bernal i els usos que se li ha de donar, la data en la qual s'han programat les jornades d'història local, el transport públic, la Festa del Pilar, la futura depuradora del Carraixet, la sentència contra el periodista Enrique Martínez Olmos per acusar a un membre de Compromís d'haver-se vacunat fora del seu torn i les obres en l'Arxila i els seus voltants. Com hem vist abans, una altra de les novetats que ens ha deixat el ple d'octubre és l'adhesió a un programa, el d'Agent Tutor, en el qual un policia local col·labora de forma activa amb els docents i amb els alumnes. Una moció que va estar impulsada pel PSPB. La Federació Valenciana de Municipis i Províncies ha impulsat un pla endinsat en la promoció del dret de la infància i la protecció del menor. Un recurs més per previndre problemàtiques que puguen sorgir als xiquets i xiquetes. És un programa que el que aporta és un plus en la protecció i acompanyament dels menors del nostre poble, des d'una perspectiva, una vessant que és de prevenció i també de resolució de conflictes, addiccions, diferents tipus de violències. Un membre de la policia local amb formació prèvia específica es dedicarà a tindre una participació activa amb els menors mitjançant mediació.
mediacions o reunions sobre problemàtiques d'interès vigilaran i col·laboraran amb ells. A més, és una vessant diferent de lo que coneguem de la policia local, tradicionalment les seues funcions. És una vessant educativa que encaixa a la perfecció en el model educador al llarg de la vida que proposem des del Partit Socialista. La moció va ser aprovada, això sí, amb diferents esmenes per tots els grups polítics menys Vox. Moments abans del plenari es va realitzar una reunió per conèixer els resultats de l'enquesta que portarà a la realització del Pla de Prevenció de Drogodependències i Conductes Addictives. Somnífers, alcohol o tabac, però també noves tecnologies o els vapers entre la gent més jove. Estes són les principals addiccions segons l'estudi realitzat al llarg de les últimes setmanes entre les associacions i la ciutadania de la Pobla. Sinó que la Pobla de Vallbona són conductes habituals de la majoria de municipis, és a dir, noves tecnologies en la gent jove, vapers en la gent jove, i alcohol i cànnabis en la gent de mitjana edat i gent adulta. L'objectiu final és que la Pobla tinga una unitat de prevenció de conductes addictives locals i pròpia i no dependre del servei mensual de la Mancomunitat. De fet, la idea és passar esta planificació al plenari per poder contractar a un tècnic en prevenció de conductes addictives que puga fer de nou este servei a la Pobla, tal com marca la llei pels pobles de més de 20.000 habitants. Esta enquesta és el primer pas per dotar a la Pobla d'un oci més saludable i segur per tota la ciutadania. Després de l'estiu, torna a posar-se en marxa el programa de gimnàstica saludable per les persones majors a la Pobla. Dilluns arrencaran les classes. Són els usuaris del programa gimnàstica saludable de la Pobla. De moment, estan asseguts i no fent exercicis, però a partir d'esta setmana tornarem a veure'ls actius cada matí al centre social. El primer dia de reunió per explicar les novetats de la gimnàstica saludable per a les persones majors. Com tots sabem, la Pobla cada vegada té més gent major i això és una bona senyal de la qualitat de vida que tenim al nostre municipi, i activitats com aquestes fan que milloren la seva qualitat de vida també, ja que venen així durant tota la setmana a fer activitats saludables per estar àgils, per amenitzar-se i sobretot també per a sociabilitzar en altres companys poblans i poblanes que venen a la gimnàstica. Un programa pels majors que ja està consolidat a la Pobla i que enguany complís 20 anys donant qualitat de vida i salut als nostres majors i de forma gratuïta. Enguany tenim prop de 400 inscrits, per ara, vull dir, és una xifra prou considerable, entonces ara el que estem fent és quadrar-ho tot perquè totes aquestes classes funcionin de la millor forma possible. Cada any compta amb més persones que volen practicar esport, per la qual cosa, perquè cap persona del municipi es quede fora i puguen assistir a les classes, es crearà un carnet i tindran preferència la gent empadronada a la Pobla. Un carnet que el que va fer és tindre un control també de la gent i al mateix temps que aquest carnet se donarà als empadronats en la Pobla. Vull dir, el que busquem també és que la gent de la Pobla pugui entrar des de la gimnàsia i que no es quede fora. Per tant, que passarem un control en el padró, farem una revisió de tot. Dilluns que ve, 9:30 i 10:30, dimecres i divendres, tornarem a veure esta sala del centre social plena dels nostres majors, també dijous amb una classe de ball. Tots posant-se al dia amb el programa de gimnàstica saludable. Com bé sabeu, el 12 d'octubre se celebra el Dia de la Hispanitat. Així a la Pobla es va commemorar amb la visita al carrer del Pilar i un acte organitzat per la Benemèrita a la plaça Vicent Alba. La plaça Vicente Alba era enguany la nova ubicació on començar els actes commemoratius del 12 d'octubre en la Pobla. Autoritats, clavaris i festeres, residents del carrer del Pilar, així com policia local i guàrdies civils s'ajuntaven per a celebrar per primera vegada l'hissat de la bandera nacional amb motiu de la festa del 12 d'octubre. Era la tinent del quarter de la Pobla l'encarregada d'iniciar un acte amb un Parlament on destacar les principals intervencions de la Guàrdia Civil en l'últim any, moments abans d'hissar la bandera nacional en una ubicació en la qual estarà tot l'any al costat de la Reial Senyera. Amb les banderes dalt dels pals sonava l'himne nacional i el de la Guàrdia Civil.
La comitiva partia en direcció al carrer del Pilar per a celebrar la tradicional ofrena floral en honor a la Pilarica, que és patrona de la Guàrdia Civil des de l'any 1913. Llarga i participativa comitiva, que desfilava amb el ram a les mans per a fer una ofrena amb molta tradició en la Pobla. Amb el carrer del Pilar, ple de gom a gom, primer ofrenaren els rams els membres de la tercera caseta de la Claveria de la Mare de Déu del Rosari, que, com marca la tradició, participaren de l'acte. En segon torn, pujaren els rams els veïns i veïnes del carrer del Pilar, que amb la seva participació ajuden a mantenir en vida un acte molt arrelat en el municipi. Seguien al veïnat del carrer els representants polítics, que ram en mà també formaren part d'esta ofrena. Per a finalitzar l'acte, diferents fotos de grup per a immortalitzar una ofrena molt participativa. Una vegada oferits els rams a la Mare de Déu, els actes continuaven i ho feien per Poeta Llorente. La comitiva continuava la seva desfilada, esta vegada, amb destinació final a l'Església de la Santíssima Trinitat i Sant Josep per a celebrar la missa. És el 12 d'octubre un dia molt tradicional al municipi i un dels últims actes d'un mes molt festiu en la Pobla. En arribar al pati de l'església sonava l'himne d'Espanya per a posteriorment passar dins a celebrar la missa, que estava presidida per la imatge de la Mare de Déu del Pilar, patrona de la Guàrdia Civil. I són els guàrdies civils del quarter de la Pobla els que no fallen mai a este dia tan especial per a este cos de seguretat, on juntament amb la representació del consistori local també assistiren regidors d'altres municipis. La Pobla retrocedís segles d'història per recrear un dels majors mercadets medievals de la Comunitat Valenciana. Personatges històrics, activitats per a tots els públics i desenes de tenderetes ompliren de gent el parc municipal i els seus voltants. Cap de setmana de mercat medieval amb un ple absolut. Des del moment de l'obertura fins al tancament del mercat medieval van ser 48 hores plenes d'espectacles de recreació històrica on l'artesania, la música i les actuacions en directe van tindre tot el protagonisme. Els carrers dels voltants del mercat Benjamí Marcivera retrocediren en el temps per a convertir-se en els carrers de la Pobla medieval, amb tot el protagonisme per a les atraccions infantils, els llocs de menjar i les tendes de productes artesanals i ecològics, tota una senya d'identitat que fa d'este mercat medieval un mercat únic en la província de València que s'ha convertit en una referència d'este tipus de celebracions. Son productos artesanales que no podrán encontrar en el comercio de la localidad. Lo que pretendemos es que ellos también vendan y se beneficien del público que aporta este gran evento, con esta gran campaña publicitaria y sobre todo con una apuesta fuerte en cuanto a animación y, como no, buenos servicios y buenos artesanos. El mercat medieval s'ha consolidat com a un dels grans referents festius del municipi i amb la d'enguany ja són 9 les edicions en les quals s'ha celebrat. Durant 48 hores, el programa d'actes permet poder estar gaudint de moltes i diferents activitats, amb les quals poder gaudir la família al complet. Des de les tendes d'artesania fins als llocs en els quals poder parar i carregar forces menjant o les atraccions per als més menuts. Però, per damunt de tot, la zona en la qual van celebrar-se els combats i els torneigs medievals sigue la gran atracció del cap de setmana. Tot i celebrar-se este mercat en un moment de l'any on hi ha altres mercats medievals semblants al de la Pobla, este atrau a milers de persones per la seva grandiositat i realisme. En estas fechas hay muchísimos eventos de similares características, pero no igual. El de la Pobla de Vallbona es único, además me atrevo a decirlo porque la Pobla de Vallbona ha hecho una apuesta muy grande trayendo espectáculos gratuitos cada 15 minutos en el evento y durante los 2,5 días del evento. O sea, es que es impresionante ver cómo toda la familia disfruta, niños desde los 2 años hasta los 90. Des del divendres a la vesprada, que va obrir el mercat, fins als últims instants de diumenge, van ser milers de persones les que visitaren este mercat, fent de l'esdeveniment el més multitudinari de tots els que s'organitzen en la Pobla. I és un orgull
poder organizar este mercat en el nostre poble i que tinga tanta acollida per part de la gent del nostre poble i d'altres pobles de l'alrededor. De la mà de Cultisme hem treballat molts mesos per fer d'aquest mercat un gran espectacle i que la gent estiga encantada i meravellada de poder passar aquest cap de setmana en tots nosaltres. Això enguany és el mercat medieval més gran que s'ha fet mai en la Pobla de Vallbona. Jo crec que des dels primers moments això s'està plenant i segur que va ser un cap de setmana ple d'emocions junt a la festa dels moros i cristians, que crec que va donar un xoc especial aquest any al mercat medieval. Un dels reclams més importants del cap de setmana va ser la presència de la granja d'animals, des de les soques, que desfilaven de forma molt cridanera, fins a la tenda de la falconeria, on els mussols esperaven els visitants amb mirada captivadora. I enguany, el mercat medieval arribava amb un nou reclam festiu, la primera festa de moros i cristians de la Pobla, una celebració que arribava amb ganes de consolidar-se. Han ficat l'Associació de Moros i Cristians molta il·lusió, han treballat de valent per aconseguir que se sume moltíssima gent i afegir un poc més de color i alegria a la festa en la Pobla de Vallbona, que esperem que se plenen els carrers i que siga tot un èxit per a que l'any que ve continuem fent festa. I amb moros i cristians, començar el cap de setmana. Només iniciar-se les activitats va celebrar-se el pregó, amb el qual anunciar a tots els presents que durant el cap de setmana la festa anava a ser completa pels nostres carrers. Amb una desfilada, la lectura del pregó i un combat entre un cavaller del bàndol moro i un altre del cristià donava inici a un cap de setmana molt intens de festa. Actuacions, desfilades i recreacions històriques de tot tipus durant tot el cap de setmana. Són moltes les companyies que col·laboren amb Cultisme, l'empresa organitzadora, i que venen a este mercat medieval, i un dels millors exemples van ser la confraria de Santa Maria Magdalena de Castelló, que desfila pel mercat el diumenge a la vesprada, i els cavallers de la Conquesta, vinguts també des de la Plana, amb la reina Navioland, el rei Jaume I i la resta de la cort. Un cap de setmana on poblans i visitants han gaudit del mercat medieval i de dos dies de recreació històrica i festa. Una de les festes més característiques del nostre territori, els moros i cristians, va arribar per primera vegada a la Pobla. El cap de setmana medieval arribava amb el complement festiu de la primera celebració dels moros i cristians organitzats per la Junta Central de la Pobla. El carrer Poeta Llorente s'omplia de gent des de primera hora de la vesprada. I és que, abans de veure a les filades del bàndol moro i cristià, van fer el camí des de Colón fins a la rotonda de Mercadona les bandes de música. Les diferents agrupacions musicals van anunciar al ritme de les marxes mores i cristianes que la desfilada estava a punt de començar. Al voltant de les 6:30 de la vesprada, l'expectació era màxima i començaren a desfilar els majestuosos vestits del bàndol moro, que van ser els que obriren la desfilada. I d'entre tots els que desfilaren pel bàndol moro, destacava Juanjo Pérez, que va ser el capità d'este 2024. Seguint-los, els integrants del bàndol cristià, que també van desfilar al ritme de la música entre els aplaudiments del públic. Nieves Sánchez va ser la capitana d'enguany i la que va tindre l'honor de poder tancar la desfilada. Esta primera entrada de moros i cristians de la Pobla finalitzava en la part central del mercat medieval, on els dos capitans presidiren el gran torneig de la vesprada de dissabte després d'haver gaudit de la seva primera festa. Molt emocionant, una quantitat de gent increïble, molta emoció, ho hem disfrutat molt i algo inesperat, perquè al ser el primer any en la Pobla no esperaven aquesta influència de gent i que ho agarraren amb tantes ganes i a nivell personal molt, molt emocionant i molt bonic. Ha sido emocionante, pero emocionante. O sea, yo al principio cuando he escuchado la música ya me he puesto a llorar. Ya no empiezo a retocarme la pintura y todo. Y ver las calles, cómo estaban de gente, o sea, es que, vamos, imaginable. O sea, no nos habíamos pensado nunca esto, pero maravilloso todo, genial, lo hemos disfrutado y creo que a la gente le ha gustado mucho. Amb una gran exhibició de personatges medievals, la festa dels moros i cristians s'acomiadava fins l'any vinent.
reivindicar el patrimoni etnològic i arqueològic. Aquesta era la feina de les tres xerrades que es van produir divendres a la Casa Gran. Va ser a les jornades d'història local que celebraven la seva 7ª edició. La restauradora Ana Martí Casabuena, l'arqueòleg Juan Ruiz i la també arqueòloga Ana Sabater Pérez van ser els convidats a una nova edició per redescobrir els secrets històrics lligats amb el nostre municipi. L'encarregada d'encetar les conferències va ser Ana Martí, que com a professora del curs de restauració ens va oferir tots els detalls sobre la conservació a l'actualitat del patrimoni etnològic que existís a la Casa Gran. Des que se rehabilitó y se restauró en 2008, se recuperaron la mayor cantidad de elementos siguiendo el mismo criterio, que era mantener las piezas originales. Todas las piezas que componen la colección permanente son utensilios de la vida cotidiana de vecinos de la Pobla de Vallbona que los han donado y se han restaurado para ser expuestos. O se conservan en el almacén desde herramientas agrícolas, objetos de cocina, de indumentaria, muebles de dormitorio, fotografías. L'excavació arqueològica d'un dels edificis més antics del municipi, l'església Sant Jaume Apòstol, va ser el tema central de la segona ponència. Ruiz va explicar les fases històriques des del segle XIV fins a les remodelacions barroques i neoclàssiques o també sobre les troballes d'alt valor com el bifaç. Hi ha uns fets molt, molt importants, com per exemple, que són importants per a conèixer la història de la Pobla i conèixer també per què l'Església, en quines circumstàncies se construís i, per exemple, sabem que tenim el document més antic que fa referència a la Pobla de Vallbona, és el de 1282. El refugi antiaeri de la cisterna i les seues galeries que daten de la Guerra Civil, este va ser l'últim tema exposat, va ser a càrrec d'Anna Sabater Pérez. Juanjo la localizó en 2018, aunque mucha gente hablaba, ¿no?, de la existencia de la cisterna. Se derribó en el año 1971 y la verdad es que no se sabía cuánto se había derribado, en qué situación estaba, si quedaba algo, si no quedaba nada, cómo era lo que quedaba. Entonces, Juanjo, con la suerte que tiene, hizo dos catitas en 2018 y dio ya con uno de los arcos. Les exposicions les tindran íntegrament al nostre canal de YouTube i també al canal de televisió la pròxima setmana. Les jornades d'història local van finalitzar amb una visita guiada a la cisterna. El bon oratge va permetre que una de les orquestres més reconegudes al nostre país actuara finalment a la Pobla. La Panorama va lluir-se diumenge amb un show de primer nivell. Varen començar, com sempre fan, el seu espectacle de forma majestuosa, un show que semblava que Freddie Mercury estava a la Pobla. A punt d'acabar la gira i a tour, l'orquestra Panorama arribava a la Pobla en un dels últims concerts de la Comunitat Valenciana. El EA Tour ha sido como todas las giras, una gira pues dura, una gira donde casi hemos hecho 160 fechas en 7 meses por toda España. Y bueno, pues yo creo que si es la hora de hacer pues valoraciones o calificaciones, yo la valoraría como muy positiva. La orquestra gallega ya es un clàssic en les rebetles de la comunitat, però per primera vegada ho feia la Pobla i això es va notar. El P3 de la Pobla estava ple de gom a gom i ningú es va voler perdre esta oportunitat. I clar, l'orquestra Panorama no va defraudar el públic. Les colles d'amics tenien ganes de festa i això es va notar a l'hora de ballar i cantar cada tema i també d'immortalitzar els moments. Muy bien, la gente nos ha acogido con, ya te digo, muy bien, con mucha gana, la gente viene muy animada a las fiestas. Es algo que me encanta mucho de estas zonas, ¿no?, que la gente viene muy predispuesta a pasárselo bien, porque hay otras zonas en España pues, que la gente quizás es un poco más fría, está más pendiente de mirar, ¿no?, de observar, de escuchar, pero aquí la gente, aparte de eso, viene a pasárselo bien, viene a formar parte de la fiesta, ¿no?, que es lo que pues, a nosotros nos gusta, ¿no?, que la gente venga con ganas de fiesta. La fama de la orquestra Panorama ya els precedís allá on van y eso es una responsabilidad, però sobretot un orgull que ompli de satisfacció els membres de la banda. Pues siempre es responsabilidad, pero bueno, sobre todo lo que nos produce es pues mucho orgullo y mucha felicidad, porque además, bueno, yo creo que a todos mis compañeros, y yo me incluyo lógicamente, pues siempre tocar por aquí por Valencia nos encanta, ¿no? Porque sobre todo pues el público es muy agradecido, la gente viene con muchas ganas de pasárselo bien, viene con muchísima también expectación de ver lo que es Panorama y bueno, pues ya te digo, siempre es un placer, ¿no?, poder tocar sobre por estos pueblos. Una orquestra que va a sonar així. ¡Fuerte! Buenas tardes.
mi compañero, na, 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 na. Vas a te enamorarte, na, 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 na. Hablar de la vida entera y te va a ayudar a olvidarte de un amor que no se va a acabar. Puedes estar con todo el mundo. Apunteu la data, dissabte, Casa de la Cultura, a les 7:30 de la vesprada. És el lloc i l'hora on la companyia de dansa València Dancing Forward estrenarà temporada. Les entrades estan ja quasi sold out. La nova generació de València Dancing Forward ha assajat les coreografies del nou espectacle de dansa des de fa mesos. Unes coreografies que van des del ball contemporani fins a la dansa més clàssica. I que han estat assajant directament amb els coreògrafs. Estem doncs, perfilant tot allò que els coreògrafs ens han... que quan vingueren en el procés creatiu es varen dir i que de vegades als joves se'ls oblida i cal insistir, perfilar, per a tindre un espectacle el més brillant possible, que és el que pretenem, que l'estrena siga bona, i que tots els diferents estils, tant de dansa neoclàssica i contemporània, que es veurà a l'escenari, se vegin les diferències. No? Vestuari, posada en escena, llums i un poc de nervis. Esta setmana ultimen els detalls perquè l'estrena ja està ací. I com sempre, l'estrena és a casa, a la Casa de la Cultura de la Pobla. L'espectacle no és només la part dansística, no? Hi ha moltes coses que l'envolten, la part tècnica i de les llums, que el nostre tècnic de llums el dijous ja comença el muntatge així a la Casa de la Cultura, que els coreògrafs han donat totes les instruccions i després el vestuari tot ja està tot preparat. Ara estan en els últims arreglos, però està tot, esperem, que preparat per a que isca tot com volem. Després de l'estrena per al públic en general, València Dancing Forward, en el seu vessant educatiu, farà el dilluns una funció per apropar la dansa als escolars de la Pobla. És un espectacle explicatiu perquè coneguen la dansa, coneguen els diferents tipus de dansa, coneguen la professió del ballarí i de la ballarina i veure com és el dia a dia d'un ballarí. No? Comença un escalfament, després un assaig, després assaig aquest tipus de dansa, aquest tipus, l'altre tipus i també donar la veu als xiquets i a les xiquetes que vegin l'espectacle per a poder preguntar als ballarins i ballarines de l'elenc de BDF curiositats per a conèixer aquest món de primera mà. No? Per l'estrena de València Dancing Forward, la Casa de la Cultura sempre s'ompli. Per això poden comprar l'entrada anticipada a la pàgina web de l'Ajuntament. Us deixem ara amb la planificació del que ocorrerà este cap de setmana al municipi. 25 anys, ni més ni menys, han transcorregut des d'aquestes imatges fins a aquestes altres 25 anys es celebren este divendres a les 6 de la vesprada a l'aniversari de l'Institut Públic Municipal Lies La Vereda. I estarà preparat un acte emotiu i de retrobament entre antics alumnes i docents on es podran trobar exposicions de fotografies, actuacions dels cursos d'FP i moltes sorpreses més. El dissabte 19 d'octubre a les 7:30 de la vesprada serà el torn perquè el grup Pentatónico s'enceta la segona jornada del cicle de música en directe que recorre les urbanitzacions de la Pobla, l'Urban Music. Esta vegada farà parada al centre social de la Malladeta. El diumenge 20 d'octubre, de vesprada, hi ha partida doble d'esdeveniments. Primer, la cavalcada del Rosari a les 6 de la vesprada, que eixirà des del Parc Municipal i recorrerà els carrers del nucli urbà repartint joguets i molta il·lusió a tots els xiquets. I una hora més tard, a les 7 de la vesprada, el cinema estrenarà la pel·lícula Beetlejuice, Beetlejuice, una barreja d'humor negre per a tots els públics, amb un toc fantasmagòric, al més estil Tim Burton. Ja classificats per a la següent ronda, però en la posició per determinar la partida corresponent a l'última jornada de la primera fase de la Copa Pro U i partida de festes del Rosari, es va deixar la visita de Puigol II i Pere Roc a la Pobla.
La sensació era de partida gran al Miguel Canya, però la realitat no va ni apropar-se a les expectatives. Amb tot el peix venut, Pujol segon, acompanyat per un erràtic Jesús, que substituïa Álvaro Jimeno com a mitger, no van trobar el seu joc en cap moment de la partida. Els representants de València van caure derrotats de forma estrepitosa, 30-60, davant un sòlid combinat de la Nucía, format per Pere Roc segon, Salva i Carlos. Jugar contra Pujol sempre és una partida a priori complicada de plantejar i dura, no? Tenim la sort que avui ens hem despegat en el marcador molt ràpid i bueno, l'estar els dos classificats i ja simplement estar valorant el tema de grups i de puntuació, bueno, nosaltres sí que és cert que ho teníem clar, que necessitàvem la victòria per a estar més còmode, no, de cara a la següent fase. L'altra cara de la moneda va ser la decepció de Pujol segon, que avança la següent ronda amb un balanç negatiu de victòries i derrotes i amb el seu company habitual, Álvaro Jimeno, pràcticament fora de la competició. Bueno, és pront per a dir-ho, no? En principi el primer diagnòstic és que tinc una rotura en el pectoral i, bueno, al principi pues, pot ser que siga un mes i mig, però bueno, avui m'han fet una ressonància per a veure l'alcance i saber fins a quin punt és. La Copa Pro U tornarà a la Pobla el 28 d'octubre amb l'última jornada del grup B de quarts de final, que enfrontarà al propi Pujol segon i Jesús contra De la Vega i Conillet. Se acaba un altre Dijous Notícies. Gràcies per la vostra atenció de nou. Ens veiem la setmana que ve amb tota la informació poblana. Adeu.